La Diputació de Barcelona té com a objectiu ajudar aquells municipis que, en primer lloc, tenen menys població, que estan més allunyats de les conurbacions urbanes i que tenen aquestes característiques especials. I precisament aquest és l'objectiu pel qual la Diputació col·laborem amb el vostre Ajuntament i amb el vostre alcalde, per fer possible projectes com el d'avui que seran útils per vosaltres, que sereu els usuaris, els que ho heu d'utilitzar. La vostra població, com us deia, és coneguda arreu del país, és una població que rep moltes visites i és una població que a la vegada no només ha d'estar atenta a les visites que rep, sinó a la qualitat de vida dels veïns i veïnes, perquè sou els que hi viviu diàriament o hi teniu la família i, per tant, sou els que realment desenvolupeu la vida aquí. I per això és molt important que la Diputació estigui preparada per ajudar als alcaldes perquè puguin prestar aquests serveis que són tan importants. Aquest ha estat l'objectiu. Ha estat l'objectiu d'ajudar-vos a tenir aquesta sala polivalent, l'objectiu de tenir una pista com la que tenim aquí dalt, amb una gespa artificial magnífica, i que realment aquí els equips que juguin, jo crec que l'equip local el que ha de fer és sempre ha de guanyar, perquè els que venen de fora es despisten amb les vistes i no encerten la porteria, però l'equip local, entrenant aquí, sempre guanyeu, eh? Jo ho pensava que, esclar, és que amb una pista com aquesta i amb les vistes que teniu, és que aquí heu de guanyar sí o sí, heu de despistar el contrari, això és segur.